Hi ha algú. Mm, Mira, aquí està. increíble. ¿Qué escopeta? Ja està aquí. Joder, és que no hi ha res. No. Com puja més tard? No es pot, no. Anem a fer la de... Dani, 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 Dani. No estic, no estic. Vale, l'he matat, l'he matat, l'he matat. Que grande. Vale, què t'anava a dir? Si aconsegueixes pujar dalt, digue'm com, vale? Ah, bueno, ja he baixat. No sé si he arribat a pujar, però... És que he vingut aquí precisament per contractar amb un d'aquells. Vale. A veure, aquí hi ha escales. Bueno, 5 estrelles... No, 4. No està mal. Bonus estel·lar... A veure, he subit de nivell. Hola. No, yo volia saber el próximo círculo de tormenta. Ah, Da igual, da igual. Se digan coña. on vols? Allí. Vale, vale. Tens Tocayo. arma? Sí. Ah, has pogut baixar? No. Ah, vale, tot això està baix. Ah, Quina arma tens? escopeta de barril y su fusil de combate. I després tinc minis, que no m'he fotut, no sé per què. Saps que tens una valla davant, no? Ah, és que estava mirant el... Anónimo ha eliminado a Neon Salmon. M'agrada el nom, m'agrada. M'agrada. I like it. I love it, love it, love it. Oh. Mira, escopeta i això. I granada. Eh? Sí. Pilla el cofre si quieres. Bueno, lo pillo yo. Hi ha una altra escopeta, si vols. Dóna-me-la, por favor. Toma. Ara anem a atacar, que necessito fer kills. Vale. Però primer necessito arribar hasta una marca de tomar. Que crec que hi ha kills, de fet.
Cabroncete. Què volies? No sé. No, no, si t'ho dic per les granades. Buah, i se la veia completament. Dani, d'absolutament totes les armes vaig fatal de loot. Buah, pues aquí hi ha un loot que te cagues, No penso venir, dona igual. Vale. Mira, aquí hi ha boomerang. Jo també tinc. Eh, me cago... Me cago en les putes. Ole! Vols pujar? És moto? És moto? Sí. Oh! Puc pujar? Puja. Vale, però para. És que tinc un dinosaure perseguint-me. Si puges a darrere, igual. Bueno, o esta altra solució. Puja, tio. Que guapos, nada. Hòstia. Disparant amb el boomerang aquí. Buah, però me desestabilitza completament. Perfecte. Hòstia, un Aquí hi ha... dispara. Corre, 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 corre. Està mort. On està? No Anava hi ha un sol, altre? Dani, tinc visió tèrmica. Vale. Aquí tens un botiquín per tota la vida que et falta. Me falta un, I et sembla poc? Hòstia! No sabia que això feia mai. He pecado de inculto. Molaría anar col·locant-nos per la zona, per estar tranquils, però tampoco no pressure. Tio, Dani, que t'he dit que tinc un puto quest. Fique'l De matar pa que t'ajudi. No, que no passa res, No, però fique'l pa que Eh, t'ajudi i així compta pels dos, no? compta els dos. En plan, abans t'estava ajudant jo amb les caixes. Pues llavors, gràcies, ni idea, On ets? No, que no No, pots no tinc pujar. moto ara. Anem a la zona, anem. Let's go. Jo agafo la lanxa. Dani, hi ha algú. Ah, ah, Aquí. sí. No, T'ha tret la kill d'ajudante? sí, xaval, sí. No trobes que és molt trist? Sí, al damunt amb un puto sniper, saps? Padre Però anda. bueno, per Fadrin. plorar. Aquí tens un... Si ja tinc, cabrón. Ja, però jo què sé. L'has pillat tu. Però, en plan, a veure, si tu mates, me conta? Si ho fiques en ajuda, sí. Doncs collons. Lo que no recordava que estava esta opció encara. A veure, mata'm algú. Ara vaig.
Vale. Mm. He de entrar a la tormenta un momento. ¿Aún? A la tormenta. ¿A qué? A hacer una misión. Epa, hay un cochecito. Viene una asfixia. Fua, pues ni idea de dónde está, chaval. Va, el lag. Hola. Porque son dos. Dani. No. Capullo. Si em vols reviure, allà estic. Y se río. Què t'he de plorar? No estaría de menos. No estaría de menos, ¿no era? Bueno, ya no sé, verdad. ¿Por qué no? ¿Qué coño? M'està quedant sense estamina. Estamina, està. También. Están allá, cabrón. Ah, que estan allà. LOL. Ja. Pues sac la partida.